Tot l'equip de l'emissora agraeix a tots els que avui ens acompanyeu i d'altres que no hi han pogut assistir. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència al lliurament de Premis Populars de la Festa Major de Sants. Concurs popular. I com hem recollit aquestes votacions? Doncs Sants Ràdio ha mantingut obertes les seves línies durant la seva programació especial de Festa Major. En total, més de 105 hores de programació i totes en directe, on tot el veïnat ha pogut votar pels carrers que més els agradaven. En total, han estat 2.260 vots repartits entre els 16 carrers que s'han decorat de la següent manera. Alcolea de Baix, Alcorea, Corea del Nord. Alcolea de Dalt, Castell Medieval. Canalejas, xarxes socials. Plaça La Farga, Castell Medieval. Finlàndia, el mar. Galileu, Aladí. Guadiana, Pokémon. Masnou, discoteca dels 70. Robreño, insectes del bosc. Rosers, personatges de còmic. Sagunt, el setge de 1714. Santa Cecília, Angry Birds. Valladolid, el Creuer. Vallespí, el Parc Güell. Vallespí de Baix, l'extinció de les espècies. Anna, per tal de... Un any més, l'emissora entrega un premi especial als carrers que estan d'aniversari. I estem molt contents perquè enguany fa 30 anys del carrer Vallespí de Dalt. Serà entrega del reconeixement pels 30 anys del carrer Vallespí de Dalt i una d'aquestes portades a Sants Ràdio. El Premi Sants Establiments Units, el sostre més ben decorat de la Festa Major de Sants 2014 és, amb 183 punts, per Finlàndia. Entrega el Premi Joan Garimat de Sants Establiments Units. Al carrer Vallespí de Baix. Entrega el Premi Francesc Xavier Esteve, conseller portaveu de Convergència i Unió Districte. En 15è lloc i amb 20 vots, carrer Masnou. Entrega el Premi José Antonio Calleja, conseller portaveu del Partit Popular del Districte. ¡Ay, la mina! ¡Ay, la mina!
Sembla ser que no hi ha cap membre de la comissió del carrer Rossellós. I amb 33 vots al carrer Robrenyo. Entrega el premi Lluís Galí, president de la Secretaria de Sant Estefans i Europa. I amb 36 vots al carrer Santa Cecília. Entrega el premi Francesc Xavier Esteve, conseller de Salut de Convergència i Unió. Amb 37 vots al carrer Canalejas. Entrega el premi José Antonio Calleja, conseller portaveu del Partit Popular del districte. Que ens ha ajudat a que donem continuïtat a la festa amb aquesta renovació al carrer Canalejas. En desè lloc i amb 44 vots al carrer Guadiana. Us haig de dir que estic molt contenta perquè és el meu carrer. Visca la festa major. Entrega el premi Oriol Amorós, diputat d'Esquerra Republicana al Parlament. Jo no estic molt bé a esperar, així que simplement felicitar tots els carrers per l'nivell d'aquest any. En novè lloc i amb 63 vots al carrer Galileu. Entrega el premi la presidenta del Secretariat de Sant Estefans i la Roseta, Lluís Galí. De 4 vots al carrer Alcolea de Dalt. Entrega el premi Francesc Xavier Esteve, conseller portaveu de Convergència i Unió al districte. Moltes felicitats i ànims que ja estem a la recta final. Visca Sants! T'ha passat com a la Lola Flores, nena. En sisè lloc i amb 140 vots, Alcolea de Baix. Entrega el premi Oriol Amorós, diputat d'Esquerra Republicana al Parlament. En cinquè lloc i amb 154 vots al carrer Vallespí de Dalt. Entrega el premi Francesc Xavier Esteve, conseller portaveu de Convergència i Unió al districte. Bon dia a tothom. Volem agrair aquest premi a tots i totes les persones que ens han votat
a través de Sants 3 Ràdio. Gràcies. En quart lloc, i amb 262 vots, el carrer Sagunt. Entregarà el premi la presidenta del Secretariat de Sant Estefans de la Moreta i Lluís Aïlla. En tercer lloc, i amb 362 vots, al carrer Valladolid. Entrega el premi Sònia Miró. Importa trucar el que ha fotut, Importa trucar el que ha fotut, Valladolid. Bueno, primer de tot, bon dia a tothom. Sigueu benvinguts al carrer Valladolid, que també és un carrer per tots vosaltres. Sense deixar-me res, primer de tot agrair sobretot a les comissions que celebren aquest any aniversaris, com són Vallespí de Dalt i Guadiana, que en fan 30, Rosés, que en fa 15 i Masnou Premià 5. Després també, bueno, no puc amagar el somriure de felicitat, perquè vam començar una miqueta la festa malament, amb el jurat oficial. No tothom pot estar d'acord, però bueno, ara ho hem millorat i acabarem la festa amb un somriure ben gros, sabent que tota la gent que vota, tota la gent que passeja pel carrer ha pogut valorar la nostra feina. I res més, només això. I visca Catalunya Lliure! Entrem en la segona posició. En segon lloc, i amb 399 vots, al carrer Finlàndia. Entregarà el premi la cantautriu sancenca Núria Feliu. Gràcies una altra vegada, no m'imaginava estar dues vegades aquí dalt, avui aquesta vegada ha sigut, no? També vull agrair a tots els nostres col·laboradors que ens han ajudat molt i, bueno, res més, bona festa major, visca Sants i visca Catalunya! I ara sí, ara ve el primer lloc i el guanyador de la 15a edició del concurs popular de carrers de Festa Major de Sants 2014 amb 477 vots. La plaça de la Farga. Farà entrega del premi al regidor del districte de Sants Montjuïc, Jordi Martí.
té els 2 talons trencats que està a l'hospital i possiblement l'estic escoltant per la ràdio d'aquest premi és per ell. Vale? Amadeu. Es diu Amadeu. De la cantactriu sancenca Núria Feliu. Per això la nostra companya Antoñito li farà entrega d'aquest ram de flors. Ai, quina satisfacció. Jo ahir a les 4 de la matinada anava primer, per felicitar els carrers. El Vallespí, Rosés, Guadiana i Masnou són molts anys de treballar. Són molts anys de ser voluntaris i de deixar-se la pell i perquè tots ho disfrutem. Ha començat, i ara acabem, aquest ritus de la festa major que es repeteix un any més, per sort. Alegria perquè hem sumat un carrer més. Gràcies a la incorporació de la gent jove, els relleus, que cada any dèiem el mateix, ens falten relleus, s'hi han d'incorporar. S'ha lograt que les comissions dels carrers siguin cada cop més intergeneracionals. L'experiència de la gent gran, l'entusiasme amb noves idees, això és fantàstic. Molt possible. Nada, la gent, que ens divertim, ens estimem. Pequem una mica, Hem omplert els carrers i les places de festa. I ahir a la tarda vàrem viure un acte de molta emoció. Vàrem fer l'assaig de la B per estar a punt per l'11 de setembre. Va ser un èxit espectacular. Un cop més la gent de Sants i els que ens varen acompanyar varen demostrar que som un 10 sens dubte. Visca la festa major, visca el poble de Sants i visca Catalunya lliure. Bé, en aquest acte no volem acomiadar-nos sense presentar-vos aquest fantàstic cantautor que té aquest meravellós barri de Sants, que és en Gonçal. Tot seguit estaré cantarà per tots vosaltres. Sisplau, rebem-los amb un fort aplaudiment. Bueno, bon dia a tothom. Abans de res, només dir-vos breument que les dues cançons que vull interpretar avui
quan els amics de Sants Ràdio, l'Oleguer em va dir si volia participar, jo superencantat, com sempre, i vaig pensar, en comptes de cantar les cançons habituals, fer un parell de cançons dedicades al barri. Ja porto temps visquent aquí, estic superfeliç, i aquesta cançó primera que interpretaré és una cançó metafòricament parlant, però dedicada als meus amics de Sants i com m'han acollit i els sentiments que em fan sentir cada vegada. I després us faré una versió molt lliure, perquè no me l'ha demanat ningú, simplement em va venir de gust fer una versió de la famosa cançó del carrer de Sants, on he canviat la melodia, he canviat l'harmonia, he canviat la lletra, he canviat tot, és a dir, però és el que em va sortir i espero que us agradi també. Moltes gràcies. Em vas acollir amb una abraçada com un orfe sense l'estimada. Ara sé que tinc una família que vetlla per mi de dia i nit, com un foraster que s'ofegava nadant pels carrers de matinada. Ara cada fanal ets el paradís que d'oloratge, un llarg passadís dolç i salvatge, amb les llums de la muntanya màgica on la vida pren color. Ara tinc un niu on tots els somnis prenen forma i es fan realitat. personalitats que ens han acompanyat avui aquí i donar-nos suport amb la seva presència en aquesta festa i que ens agradaria que ens dirigeixin unes breus paraules. En tot cas, us farem ara mateix a Francesc Xavier Esteve, conseller portador de Convergència i Unió al districte, que ens puguin dirigir unes paraules. Escolteu, molt breu, gràcies a totes les comissions per organitzar-nos aquesta festa major i gràcies a tots els veïns per participar-hi. Que siguin molts anys més. Gràcies.
José Antonio Calleja, conseller portaveu del Partit Popular al districte. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, aquí al carrer David, que ens torna a acollir un any més. Agrair a Sants Ràdio també l'organització d'aquest magnífic acte, que ja està superconsolidat, doncs ho diuen absolutament tot. Gràcies també per la cobertura que feu de la Festa Major, no només al llarg de la Festa Major, sinó també la trínia, doncs amb guarniments i seguint també la feina que fan totes les comissions. Anava a felicitar també els guardonats, però jo crec que avui no hi ha ni guanyadors ni vencedors, el que ha quedat tercer o el que ha quedat primer. Felicitats a tots, perquè jo crec que és realment una autèntica passada viure això, viure l'esforç que feu, els guarniments, i jo crec que avui realment els 16 carrers sou absolutament guanyadors. Destacar dos fets. Destacar la renovació de les comissions, moltes heu continuat incorporant el jovent. Destacar també el fet que moltes comissions, les dones, sou les que esteu al capdavant, jo crec que cal remarcar-ho. Felicitar els 4 carrers que heu fet aniversari aquest any, que abans ja s'han citat i crec que no cal. També destacar la incorporació del carrer Rossellós. I ja per acabar, un seguiment, si us sobretot un reconeixement per ells. També agrair la tasca que fan els tècnics i tècniques del districte, els serveis de neteja, la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, que al final, sense la seva tasca, jo crec que seria impossible que les festes es desenvolupessin amb bona harmonia, civisme i seguretat, com ha estat fins ara. I ja ara sí que ja acabo, un fort aplaudiment per la Sònia Miró i per els col·laboradors i col·laboradores de la seva junta i de la federació, que fa possible tot això. Gràcies, Sònia, per aquests 2 anys de feina i de festa que ens heu donat. I també, sobretot, els protagonistes, els veïns. 16 carrers, més que l'any passat, gent jove, gent de mitjana edat, gent gran, infants que treballen junt, gent que vol viure junt al carrer, gent a la que li agrada cantar junta, gent a la que li agrada participar junta. Tot això és la festa major, tot això és el que volem ser com a societat, tot això és també el país nou que farem, amb la participació de més i més persones, amb el treball conjunt, entenent que viure junts en una societat és viure plegats els que tenim diferents edats, els que tenim diferents orígens, els que tenim diferents llengües, però que junts volem decidir amb llibertat com és la nostra festa major, com vivim al nostre carrer, però junts, com que ja som grans, ho volem poder decidir tot en llibertat. Visca Sants, visca la festa major, visca Catalunya Lliure, i aquest any la participació és festa major, però la participació serà per tot. L'any que ve, en llibertat. Joan Alemany, de Sant Estabilit. Bueno, vaig carrer, moltes gràcies a tots. Estic molt emocionat perquè el Gonçalo ens ha fet una cançó molt maca que suposo que la posarem en pràctica. Agraïts a tots els veïns, agraïts al Gonçalo. Espero poder fer per molts anys aquestes cançons. I moltes felicitats a tots els carrers i a tota la gent que ha participat. Gràcies. Tot seguit la presidenta del secretariat d'entitats de Sants, Òscar Francs i la Bordeta, Lluís Alí. Bon dia a tothom. Agrair a Sants Ràdio que any rere any ens ofereix, a part de tota la cobertura, aquest acte on tots en podem gaudir. Donar l'enhorabona als carrers que aquest any fan aniversari, els 4 carrers, Vallespí de Dalt, Rosers, Guadiana i ara m'he quedat en blanc. I Masnou, Premi a Masnou, perdoneu, i donar l'enhorabona a tots els carrers i a totes les comissions. És la feina de l'any, d'any rere any, que fa possible que després gaudim nosaltres de la festa. Han anat sortint moltes paraules i totes tenen moltes una inicial. Els veïns i veïnes de Sants volem viure la festa, ho fem amb voluntat de que sigui cívica i de passar-nos-ho bé, amb ganes de vèncer i amb voluntat de victòria. Per tant, totes les mateixes paraules que hem repetit comencen amb la mateixa, amb la B baixa. Hem demostrat, ho vam demostrar ahir, ho seguirem demostrant i esperem que l'any vinent hi hagi algun carrer més comissions joves i que puguem seguir gaudint de la festa i haurem ja pogut decidir el nostre futur.
visca Sants, visca la Festa Major, visquen els nostres barris i visca Catalunya Lliure. Presidenta de la Federació de la Festa Major de Sants. Hola. Bueno, estem a final de festa, ja no em queden veus. Només bona festa major a tots. Gràcies. I acabarem que ens adreci unes paraules al regidor del districte de Sants Montjuïc, Jordi Martí. Bon dia a tothom, autoritats i amics, tots els que esteu aquí a dalt, però sobretot tots els que esteu aquí, que són els veïns que feu possible aquesta festa major de Sants, que ara que no sé ningú, com sempre dic, és la millor festa major de la ciutat. I ho fem perquè cada any és millor i per tant anem progressant. Jo crec que el maco d'aquesta festa major, per la qual vull agrair en primer lloc a la gent que està fent possible aquesta festa, que és aquest acte, a Sants 3 Ràdio. Sants 3 Ràdio fa una feina importantíssima, és un referent, un dels referents més importants que tenim al barri i al districte. No solament per la festa major i per aquest acte en concret, sinó per la feina que fa durant tot l'any. A mi m'agradaria poder donar un premi a Sants 3 Ràdio al marge de la festa major. No sé, podria donar alguna idea amb algú perquè realment m'agradaria molt donar un altre premi, evidentment en té molts. La feina que feu cohesiona i informa i fa que ens sentim tots més veïns cada dia d'aquest barri. Per tant, moltes gràcies a Sants 3 Ràdio, moltes gràcies a tota la gent que feu possible la festa major, centenars i centenars i centenars de persones, la majoria no conegudes, la majoria anònimes, però totes necessàries per fer aquesta festa major. Repeteixo, a cadascuna de les comissions, jo no vull repetir el que han dit els meus companys, faig meves totes les paraules per no allargar-nos, tots els portaveus, tots els representants d'institucions han dit el que havien de dir per la seva justa mesura. Per tant, moltes felicitats a tothom, a cada una de les 16 comissions dels carrers que heu guarnit, amb molt d'esforç i amb molta il·lusió renovada, a la federació, a tota la junta, a la Sònia, però dient-li a Sònia Miró, dient el seu nom, dic cadascun de tots els noms de la comissió, de la federació de comissions de carrers, que any rere any, mandat rere mandat, feu possible aquesta gran festa. Que cada cop és millor, té més participació, més qualitat, més presència de gent de fora, més projecció mediàtica i, per tant, més festa. Hem de demanar que per properes edicions guanyem en qualitat, guanyem en convivència, guanyem en estima, en autoestima i sapiguem explicar què és Sants a tot el país, Jo repeteixo per acabar també a la nostra estimada, em dieu que atractiu? Com en dieu? La Núria. Doncs també la Núria que porti ella i la seva nina, com diu el Víctor, el nom i la imatge de Sants per tot el món. Moltes gràcies, moltes felicitats, fins l'any que ve, evidentment. Visca Sants, visca la festa major de Sants, visca Barcelona, la capital del país, d'un futur país lliure, i visca Catalunya! I anem arribant al final d'aquesta entrega de Premis Populars, però no ho voldrem fer sense agrair a totes les persones que heu assistit en aquest acte, veïns, amics i sobretot a totes les persones que des del passat 23 d'agost heu estat participant a Sants 3 Ràdio, trucant o enviant-nos tots aquells correus electrònics que tant us demanàveu. És per tot això que us convidem tot seguit a gaudir d'aquest aperitiu popular que trobareu just al darrere vostre. Per tant, moltes gràcies un any més. Fins l'any que ve. Visca la festa major de Sants i visca Catalunya! Gràcies a tots!